Benvinguts a El Progrés, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui Il gioco de la volata. Comencem. Ens trobem l'any 1924 a Roma, entre la via Tizzano i la via Vignola, concretament a l'Estadio Nazionale. Hi ha bastant de gent. Sembla que avui és dia de partit. Hi ha diversos grups que canten un himne anomenat Giovanezza i porten unes camises negres. Són feixistes. Un cop dins del camp, ens disposem a contemplar un partit de futbol. No sabem quins seran els equips. El camp normalment ha estat usat per la Lazio i altres equips a Roma, avui desapareguts com la Roma Futbol Club, l'Alba Audaç i Fortitudo Pro Roma. Un moment. O em fan pampallugues als ulls o les dimensions del camp són un xic més petites. Que estrany. Ja surten els jugadors. O jo no sé comptar, o al camp hi ha menys jugadors de l'habitual. Els equips no són de jugadors per camp? En compto 8? Que estrany. Comença el partit. Es treu de centre i els jugadors es van passar la pilota. Tot normal, llevat que són 8 jugadors per cap. Quan un dels jugadors s'ajup i agafa la pilota amb les mans i li passa la pilota amb les mans a un altre i aquest l'entoma com si fos el porter. Són prop de l'àrea rival i l'àrbitre no ha dit res. El davanter, amb la pilota a les mans, xuta cap a porteria com si fos el porter. Repeteixo, i l'àrbitre no diu res. Un del públic, vestit amb una camisa negra, i potser ben vist la meva cara d'incredulitat, em diu amb veu entre orgullosa i amenaçadora: È bello il nuovo gioco della volata. È più bello e più italiano del calcio, vero? Intueixo que aquest simpàtic senyor del públic m'està preguntant si m'agrada el nou joc de la volata. Em diu que és més vell amb ve alta i més italià que el decadent futbol. Sí, mi piace molto. El futbol, que és el que em pensava que havia vingut a veure, no va tenir un naixement clar. A l'antiga Xina, el cujo ja consistia en xutar una pilota cap a una porteria. Fa més de 2.000 anys, a Grècia i a Roma hi havia jocs de pilota, però no amb gols, sinó amb contacte i força. A Florència, el calcio storico fiorentino era brutal, aristocràtic i més prové a una batalla ritual que a un esport modern. A l'Anglaterra medieval hi havia una espècie de joc en què s'enfrontaven dos pobles veïns. L'objectiu era portar la pilota fins a la plaça del poble contrari. La violència hi era permesa i potser per això va ser prohibit molts cops. Al segle XIX trobem les escoles i universitats angleses que jugaven un joc. Depenent del centre, era permès agafar la pilota amb les mans. Altres només permetien xutar-la. L'any 1863 van unificar-se les regles, separant-se les escoles que preconitzaven el joc amb les mans i una certa violència amb les altres. Les primeres van esdevenir practicants d'un joc que s'anomenaria rugby. La resta van practicar un joc amb els peus que tots coneixem avui dia com a futbol, el qual, gràcies a comerciants, mariners i obrers britànics, van escampar pel món. El futbol no era un esport per educar, aristocràtic. Tothom podia jugar-hi, no només les èlits. Tornem a Itàlia, a la final de la Primera Guerra Mundial. Tècnicament, Itàlia es troba en el bàndol guanyador, però diguem que el que ha aconseguit com a botí no ha estat gaire quantiós. Els italians parlaven de vittoria mutilata. De fet, Itàlia i altres països d'Europa s'enfrontaven al retorn de molts soldats i a la manca de feina. El 1919 va néixer un moviment a Milà fundat per un exsocialista anomenat Benito Mussolini. Parlo di Il Fascio di Combattimento. Poc després es va convertir en un partit polític i va crear també unes forces paramilitars anomenades Camise Nere, camises negres. I l'any 1922 varen acollonir el rei Vittorio Emanuele III, marxant multitud d'ells sobre Roma. El rei va fer cridar Mussolini i el va nomenar primer ministre. Primerament, va governar amb elements d'altres partits, però paulatinament va anar fent-se amb els ressorts del poder i eliminant opositors, fins que en 3 anys es va fer amb tot el poder. Un dels trets més característics d'aquella època, que ja s'havia sentit a la Primera Guerra Mundial, era el nacionalisme italià radical. Itàlia va ser formada entre el 1859 i el 1870. Abans, era una sèrie d'estats i repúbliques. Ara ens trobem en una Itàlia amb un règim totalitari i un nacionalisme italià. El poble no és el poble, són milicians, són soldats per combatre per Itàlia. Les dones són ventres per fer nous italianets. Pel feixisme, l'esport era bàsic, per mostrar el dinamisme i la fortalesa dels homes italians. L'Estat el fomentava, però un esport controlat. Tot era per mostrar la fortalesa italiana al món. Ara bé, els esports que hi havia havien estat creats per estrangers, molt malament.
El futbol, per exemple, com hem dit abans, era un invent anglès. No hem d'importar res dels anglesos. Els italians som diferents, som superiors. Els anglesos són demòcrates i, per tant, decadents. Cal un esport italià, viril, on primi la disciplina. Augusto Turati, president de l'Opera Dopo Lavoro, alcalde de Bologna i secretari general del partit, d'acord amb la resta d'altres autoritats feixistes, varen començar a pensar en un, entre cometes, esport que fos l'esport nacional, l'esport feixista per mascles italians. Turati, quan va presentar aquest nou esport nacional, va evocar uns orígens italians d'un altre suposat esport que era el calcio storico fiorentino. Segons Turati, aquest era més antic que el futbol anglès, on va separar. Aquest era un joc violent per mascles aristocràtics. Segons Turati, el gioco della volata era una versió racionalitzada, moderna i nacional d'aquell calcio. Aquell calcio estava format per equips de 27 jugadors, durava 50 minuts i es permetien cops, lluita a terra, i l'objectiu era introduir la pilota a la xarxa rival. Aquest joc encara juga un cop l'any en festa major. Les regles del gioco della volata eren les següents. Es jugava en un camp similar al de futbol, entre dos equips de 8 jugadors, que tenien com a objectiu introduir una pilota de cuir, més petita que la del futbol, a la porteria contrària, podent avançar la pilota tant amb els peus com amb les mans, amb la restricció que no es podia córrer més de 3 passes o metres amb la pilota a la mà sense passar-la o xutar-la. Els partits eren dividits en 3 períodes de 20 minuts, on el contacte físic i els placatges eren totalment permesos. En el marc del Comitè Olímpico Nazionale Italiano es va donar suport al Gioco della Volata. Organitzacions com l'Opera Nazionale Dopo Lavoro varen organitzar partits. Augusto Turati va fer que equips del calcio, començant pel Bologna Football Club, s'adaptessin i es posessin a jugar aquest joc. També es va fer que el club AS Roma, fundat el 1927, fos un club de volata. Aquests altres equips, com el Lazio, el Milan i la Juventus, varen haver de participar en algun moment en aquest nou esport. No obstant, ens trobem a finals dels anys 20. El futbol ja és un fenomen de masses gràcies als Jocs Olímpics. Jules Rimet, president de la FIFA, volia un torneig independent del Comitè Olímpic. L'Uruguai va presentar una candidatura. Eren els millors del moment, ja que havien guanyat l'or olímpic el 1924 i el 1928. Uruguai celebraria el 1930 els 100 anys de la seva primera Constitució. Malgrat que la seva economia era bastant precària degut a la Gran Depressió, es va oferir pagar els costos del viatge a tots els participants i el seu allotjament, i a construir les infraestructures necessàries per la celebració del torneig. Alguns països europeus, com Itàlia, no varen voler participar, ja que, a més, com hem dit, el futbol era un esport decadent. Però en veure l'èxit popular que suscitava, l'amic Mussolini va decidir que potser s'hauria de reconsiderar aquella posició i apuntar-se al carro del futbol, ja que la volata semblava més aviat un producte de laboratori, que de fet ho era, i no necessitava ni de bon tros el suport espontani popular que el futbol sí tenia. Mussolini va pensar, bé, donarem suport al futbol, però com que nosaltres som muy italianos i mucho italianos, l'anomenarem calcio. El gol, fora estrangerismes. Nosaltres en direm rete, que vol dir xarxa. Al córner en direm calcio d'angolo, calcio di rigore al penal, rimessa laterale, a treure de banda. L'any 1974, la nova Itàlia, que ja gairebé havia abandonat el gioco della volata, va organitzar il Mondiale di Calcio de 1934, al qual no hi va participar Uruguai, perquè ofès per la negativa d'Itàlia de participar l'any 1930, els va pagar amb la mateixa moneda. Millor, no ens haurem de batre amb ells. L'amic Mussolini va fer a més tot el possible perquè Itàlia guanyés aquell Mundial. Per començar, donat el gran paper que havia fet Argentina el 1930 i donat que molts argentins tenen cognoms italians, va dir que qualsevol que tingui sang italiana és italià. Molts argentins varen jugar amb Itàlia, partits amb arbitratges sospitosos, en fi, que Itàlia va guanyar el Mundial de 1934. No hi ha registre oficial de la mort d'aquest, entre cometes, esport, però el fet és que després de l'any 1934 ja no se'n va parlar. Diguem que va morir d'inanició al no poder sobreviure fora de la incubadora. Avui dia, ni molts italians saben que va existir aquest intent del feixisme per crear un esport verdaderament viril i italià. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair al meu amic Simone que ha posat veu a un dels aficionats del Gioco della Volata. Dit això, ens acomiadem fins la propera. Adéu-siau!